Té la paraula la senyora Montserrat Trueta, presidenta de la Fundació. Honorable consellera, gràcies per estar aquí avui. Bé, el doctor Molina, altres autoritats, vull agrair a tots, també amics i amigues, per la vostra assistència. És una gran satisfacció per mi avui estar aquí el dia de la presentació d'aquest llibre, que es titula Su hijo con síndrome de Down, de la A a la Z. D'alguna manera representa l'acumulació de 25 anys dels treballs de la Fundació Catalana Síndrome de Down, clarificant, informant i orientant degudament sobre els integrants més habituals que ens podem trobar els pares. Les malalties i trastorns que apareixen en aquest llibre són les mateixes que es trobaran en llibres mèdics sobre la població infantil en general, però en aquest cas s'informa dels efectes específics que cada malaltia podria tenir en un nen amb síndrome de Down. S'ha d'aclarir que no tots els nens tenen que passar per tots els estadis mèdics que el llibre descriu. El més important és que cada nen tingui el seu pediatre de capçalera, que ha de ser el que fa el seguiment mèdic i ha de ser el referent davant de qualsevol dubte o urgència. Les noves tecnologies faciliten l'accés a la informació mèdica de veracitat diversa que a vegades pot confondre i desconcertar-nos. Aquest llibre aclareix amb rigor i eficàcia els temes tractats. Si em permeteu, voldria referir-me un moment a la meva experiència personal, que segurament no difereix massa de l'experiència de molts pares amb fills ja adults. En efecte, el meu fill, Andy, va néixer l'any 72 i en aquell temps hi havia molt poca informació sobre la síndrome de Down. La informació que hi havia era totalment negativa. Els llibres de medicina pintaven un panorama depriment. Des del començament ens va estranyar el poc interès que els metges en general posaven en la salut del nen pel fet que tenia la síndrome de Down. Per sort, l'Andy era un nen que molt sa, era molt sa, però em va disgustar molt quan als 3 anys el vaig portar a fer la revisió anual juntament amb els seus 3 germans i el pediatre, que no té cap relació amb ningú de la Fundació, em va visitar a tots, un per un. I en tocar-li el torn a l'Andy em diu, em mira i em diu, aquest no cal. Com que no cal, li vaig dir. Li vaig replicar de seguida i li asseguro que el va visitar com els altres. M'estranyava que altres pares també em deien que no li feien mai revisions als nens. No revisaven la vista ni l'oïda. Si es notava alguna anomalia, s'atribuïa a que era degut a que el nen tenia la síndrome de Down i, per tant, no valia la pena fer res. Jo suposo que en aquell temps aquesta actitud es basava en el fet que es creia que els nens amb síndrome de Down no arribarien a grans i la majoria, pues, a l'edat de pubertat arribarien, sí, molt. Era una excusa, de totes maneres, que no es podia tolerar. Quan al cap d'uns anys vaig conèixer el doctor Corregir, ja vaig entendre que hi havia moltes maneres de tractar les persones amb la síndrome de Down i les seves famílies. En aquell moment se'm va obrir el cel. Quina tranquil·litat que visités el nen amb verdader interès. Abans ja havia conegut el doctor Casaldàliga, cardiòleg del Centre Mèdic Down. Doncs als anys 70, els bebès amb la síndrome de Down de vegades no se'ls feia intervencions cardiològiques quan eren necessàries. Es donaven moltes excuses i el doctor Casaldàliga recordarà quantes batalles vam tenir. Ell, des de l'Hospital del Vall d'Hebron, i jo mateixa denunciant els fets a la premsa. Era un escàndol. Cirurgians, molts cirurgians, o no volien operar o posaven l'infant al final de la llista d'espera
amb el resultat que moltes vegades, quan anaven a operar, ja era massa tard. Crec que el Centre Mèdic Down, creat l'any 87 i sempre amb el suport del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, va donar un impuls a la millora de la cura de la salut d'aquestes persones. Doncs, al mateix temps de formular un programa de salut preventiva, els resultats de la recerca s'anaven publicant a la revista mèdica sobre la síndrome de Down, que es distribuïa i segueix distribuint gratuïtament a tots els pediatres de l'estat espanyol. A més, anem organitzant jornades internacionals amb conferències de reconeguts prestigi, com ara Jerome Lejeune, Charles Epstein, Ira Lott, Cliff Cunningham, etc. etc. Era urgent divulgar els resultats de les especialistes i de la recerca dut a terme arreu del món. I a fora del país, el doctor Agustí Serés ha estat i és el nostre representant en trobades internacionals. Amb la cura de la salut, paral·lelament amb la millora de la qualitat d'atenció psicopedagògica i el suport als pares, s'anaven comprovant que les persones amb la síndrome de Down no solament vivien molts més anys dels que es creia anteriorment, sinó que a més podien gaudir d'una molt millor qualitat de vida. En aquest sentit, progressàvem juntament amb centres d'altres països amb qui teníem estreta relació i a poc es prenia consciència també en tot l'estat espanyol. Crec que un moment que marca història es va produir l'any 2005 quan la Fundació va publicar un interessant llibre mèdic que es titula Síndrome de Down, aspectos mèdicos actuales, que recollia l'experiència dels nostres especialistes durant els 20 anys d'existència del Centre Mèdic Down. És el producte de la recerca clínica fent ús de les 1.800 històries clíniques que teníem en aquell moment i que, per cert, avui estem a prop de les 2.000. Ara crec que s'ha estat un encert que els especialistes del Centre Mèdic Down hagin volgut extreure la informació sobre la síndrome de Down descrit en aquest llibre i adaptar-la perquè les famílies puguem fer-ne ús i que al mateix temps pugui ser útil per professionals i tots els professionals, inclús de la premsa. Personalment, jo recomanaria que els pares no agafin aquest llibre per llegir-lo tot. Doncs com en la població sense síndrome de Down, hi ha molts temes i moltes malalties que el seu fill o filla no tindrà mai. Recomanaria que l'estudi, només s'estudi el cas quan hi ha una sospita d'alguna alteració molt concreta. Uns temes interessants que són d'interès general per tota la població són els temes psicopedagògics. Per exemple, si tenen un fill o filla entre 0 i 6 anys, és important llegir el capítol Atenció temprana, on es fa èmfasi en la importància de l'equip d'atenció que dona una informació adequada i completa sobre el bebè per tal que els pares entenguin que no han de veure només la síndrome, sinó el nen, i ajudar-los així a organitzar-se al voltant del bebè, que no deixa de ser diferent del que ells esperaven. L'equip d'atenció primerenca té un paper molt important, doncs el suport l'ajudarà els pares a poder acceptar la situació i a aprendre com millorar, ajudar el seu fill. Un altre tema que crec que és d'interès general és titulat Apoyo a las familias, que descriu la importància d'ajudar els pares en situacions d'angoixa i inseguretat i al mateix temps ajuda a crear una base de relació adequada i a afavorir el correcte desenvolupament del nen. Els pares molt sovint necessitem ajuda per a confiar en nosaltres mateixos. Una altra secció que volia destacar és la que tracta el tema adolescència i pubertat. Aquest és un tema molt important, doncs les persones amb discapacitat intel·lectual moltes vegades no tenen el grup en qui relacionar-se i com totes les persones joves passen un període molt difícil per assimilar la crisi d'identitat pròpia en aquesta etapa de la vida. Explica de forma molt clara que els pares han d'educar
I això no és solament traspassar normes, sinó també és deixar créixer i agafar confiança en si mateix. Els pares que tenim fills i filles en edat adulta podem dir que són ells i elles qui ens han ensenyat moltes de les coses que hem anat aprenent. Per exemple, ens han ensenyat que valia la pena que aprenguessin a llegir i escriure. Tinguin present que fa 30 anys els nens amb síndrome de Down no se'ls ensenyava. Ens han ensenyat que teníem que deixar que aprenguin certs riscs per tal de preparar-se per les vicissituds de la vida. Ens han ensenyat que val la pena la integració en la població sense discapacitat intel·lectual. Ens han ensenyat que val la pena aprendre a treballar i adquirir un rol social amb el que poder ser útil a la societat. I ens ensenyen que és important que aprenguin autonomia per poder tenir una vida el més independent possible. Els joves ens diuen que els pares hem de tenir més confiança en ells. Ens diuen que si els pares tenim por, aquesta por la transmetem al fill o filla. I això els hi fa la vida més difícil. Encara ens manca molt treball i molta recerca per tal d'afinar i perfeccionar el tractament que necessitaran els adults amb la síndrome de Down en el futur. Mentrestant, espero que aquest llibre pugui servir com a eina que ens ajudi a demostrar més confiança en els nostres fills i filles i al mateix temps serveixi per agafar més confiança nosaltres mateixos. Moltes gràcies. Té la paraula la consellera doctora Marina Geli, que farà la cuenda d'aquest acte. Moltes gràcies, bona tarda, Montserrat. Doctor Molina, president de la Societat Catalana de Pediatria. Doctor Vilardell, doctor Corregier, a tots els autors, a tots els patrons de la Fundació. Jo, de fet, només els hauria de dir gràcies per existir durant 25 anys. No, podria no dir res més, voldria simplement fer-li alguns comentaris de la importància del llibre, sobretot a la llarga trajectòria del que ha suposat la Fundació Síndrome de Down. No? El doctor Vilardell recordava el doctor, el senyor Ramon Trias Fargas, la setmana passada celebràvem de nou les medalles Josep Trueta. No? A mi m'agrada reconèixer, no?, les persones que al llarg de, en fi, de la nostra història de Catalunya han estat persones rellevants amb una cosa que té bastant a veure amb la Fundació Síndrome de Down, que és aquesta societat inclusiva i compromesa. Des de la medicina, des de la política, des de la societat civil, des dels professionals, des de moltíssima gent. Jo quan em pregunten què és Catalunya, els dic que és una cosa una mica complicada, a part de que parlem català i vam tenir el primer Parlament d'Europa i tenim una història i tenim, en fi, moltes coses. Però hem tingut una cosa que no podem perdre, i a vegades en les democràcies, perquè és cert que les administracions hem de tenir el nostre paper, però hem tingut una cosa molt especial, molt especial, que, i mirin aquesta societat que ha canviat extraordinàriament, no? Però que hem tingut aquesta capacitat de ser una societat inclusiva. I també, per descomptat, amb les persones amb síndrome de Down, no? És cert que ha canviat molt des de la història que explicava la Montserrat, doncs, quan va néixer l'Andy, no? Ara, pensin vostès el que ha canviat la nostra societat, no? Una societat que, per sort, tothom té assignat un pediatre, una infermera pediàtrica, que l'accés també és veritat, la revolució Google que deia el doctor Corregier, no? L'accés a la informació, primer dels nostres professionals, no? Actualitzada online, l'accés als protocols, doncs, de què s'ha de fer en cada etapa de l'edat que ens presenta el propi llibre, etcètera, no? Però és veritat que ara tenim nous reptes, com tot, no? Com tot. I també per les persones amb síndrome de Down. Però que, de fet, la Fundació va per davant sempre, no? Perquè primer, doncs, es dedicaven als nens i a les famílies, en l'edat, doncs, de petits infants, a la petita infància, després als infants, després als adolescents i després, clar, per sort, en els de me'n vaig de casa, no? Bueno, doncs, esclar, per sort, no havíem imaginat segurament que la medicina també acompanyaria, també perquè hi ha molta diversitat de patologies associades entre les persones amb síndrome de Down, no? I que viuen, doncs, molts anys, no? I aquest és l'altre pas, no? El pas de la integració en una vida adulta, no?
que necessita treball i necessita lleure i necessita sentir-se en una entrevista que llegia de l'Andy ahir, em sembla. Nosaltres simplement som una mica diferents, deia ell, no? I és cert, perquè si ens mirem cadascú de nosaltres, també tots som bastants diferents, no? Hi ha alguns que les diferències són més semblants, però simplement. Però jo crec que a Catalunya aquesta suma de col·laboració pública-privada, aquesta suma sempre d'una societat civil, dels propis pares, dels propis professionals, doncs dient, fins i tot gestionant un centre públic, no, de la xarxa pública d'atenció precoç, no? El centre propi mèdic, en fi, moltes coses que han passat, no? I que a més vostès han anat encomanant a moltes altres entitats, doncs, que també tenen dues persones amb síndrome de Down. Hi ha una xarxa sanitària relativament ben formada, encara que, clar, no del tot especialista com vostès, però crec que s'ha fet un pas molt important, eh? També vostès els últims anys hi han anat fent una cosa que és la divulgació i la recerca. Ara deu autocorregir i és veritat. El Google té moltes... Jo no sé si és democràtica, però almenys és d'accés universal i democràtic. L'accés és total. Estem en una societat de la informació, que no té límits. Qualsevol vol penjar a l'internet qualsevol cosa. I ara tenim una obligació de formar ciutadans crítics amb la informació que llegeixen. Aquest és el repte de la nostra societat, perquè vostès veuen, no?, com la major part de la gent, ja no dic els de menys de 40, que forma part habitual, això d'entrar hores a la xarxa a mi m'avorreix, però té que veure amb l'edat, vull dir, per mi l'internet és instrumental, però, en fi, no? però veig que els de menys de 40 no és només instrumental, i hi ha persones grans que tampoc, perquè conec moltes persones jubilades que es passen hores a la xarxa, i per tant això s'ha convertit en un lloc on tothom pot tenir accés. L'altra cosa és, en fi, convertir aquesta informació en coneixement. I aquest és un repte d'un calat i en medicina ho veiem cada dia. No? Tenim famílies, ciutadans, no?, que venen a la consulta, doncs, amb l'última informació d'allò que han llegit a qualsevol part del món, i que per sort hi ha un altre element molt important en el sistema sanitari, que és l'autoritat dels nostres professionals. Que ho deia el doctor Molina. És a dir, aquesta proximitat i autoritat que els hem de reconèixer, perquè és evident que nosaltres podem estar molt informats i ho hem d'estar-ho... Jo estic totalment a favor de la informació, per això estic totalment al costat de la Fundació per la divulgació, amb llenguatge que s'entengui, perquè també crec que no podem fer... Hem fet un excés de paternalisme. I ara hem de retornar la responsabilitat als ciutadans i a les famílies, acompanyar-los perquè puguin exercir, vostès un exemple, evidentment, d'acompanyament, però també d'aprenentatge, que el deia la Montserrat, de no excessiu proteccionisme, perquè els pares tots ho tendim a fer, no? I en canvi saber doncs, que visquin en un ambient on ells tinguin la seva capacitat doncs, de fer-se el seu propi itinerari. Amb els acompanyaments, més o menys, en fi, que tots tenim, i tots els nostres fills sabem que cadascú necessita un itinerari d'acompanyament una mica diferent, no? Inclús quan es fan grans, no? Jo ja els tinc, en fi, de 25 anys i de 18 anys, però encara, en fi, són grans, però sé que cada un dels dos, que són molt diferents, els acompanyaments doncs, que necessiten, no? Doncs bé, aquests matisos doncs crec que són molt importants. El tercer tema que vostès han fet, per tant, han fet assistència integral, en el sentit més ampli de la paraula, segon, per descomptat, divulgació, i el tercer, recerca. Aquest és un camp on Catalunya també està ben situada en el món. Mirin, demà de matí, a la ministra de Ciència i Innovació, Garmendia, la ministra Garmendia, dona les acreditacions als millors instituts de recerca d'Espanya. En dona 5, i d'aquests 5, 4 són catalans. Quasi els feia vergonya, quasi feien esperar a veure si n'arribava algun de Madrid, que no ha arribat, diríem, no? Això és molt injust, els vaig dir. Nosaltres no som millors perquè som catalans, en fi, caldria discutir-ho, però en fi. Però hem tornat a crear un model diferent, que és un model de recerca, són els quatre grans hospitals de Catalunya, entorn de l'Hospital Clínic, a l'UNCET de Barcelona, entorn de l'Hospital de Vall d'Hebró i l'Universitat Autònoma de Barcelona, entorn de l'Hospital de Bellvitge, el Duran i Reinals i la Universitat de Barcelona, i a l'Hospital Germans Trias i Pujols i la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquest és un model que costa entendre fora. La suma aquesta diu, és que no ho entenc, no s'ho creu. Jo dic, presideixo jo els patronats.
i els rectors vicepresidents són. I vaig, jo vaig totes les reunions, perquè sé que tinc que predicar amb l'exemple, sé que necessita un cert acompanyament polític, encara que la feina la fan els professionals, per descomptat. Jo em dedico només a dir-los doncs, que això s'ha d'empènyer, perquè a Catalunya la recerca, almenys biomèdica, està ben situada en el món, igual que saben vostès. I a quart, que és un altre element que té a veure amb aquest, i acabo, amb aquestes persones i amb aquesta manera de ser amb vocació local i internacional que té Catalunya. Cap de les coses que escriu la Fundació no ha passat pels sedars de les societats internacionals. Cada vegada que es fan doncs, els nous protocols es revisen vostès perquè tenen contactes a tot el món, igual que ho feia, en fi, o era el doctor Trueta o el senyor Ramon Trias Fargas i molts altres. Aquest és un altre element que costa d'explicar, però que nosaltres hem forjat la nostra història, el nostre catalanisme, no a expenses de ser exclusius, sinó precisament de buscar el nostre fet diferencial en un món global. I no és d'ara, estic repuntant en el segle passat, a tota la trajectòria de moltíssima gent, des del noucentisme, el modernisme, moltíssima gent, i sobretot a medicina, les trajectòries de moltíssims professionals, no d'ara, sinó de fa molts anys, que sabien que per estar a l'alçada de les circumstàncies s'ha doncs, d'estar en contacte amb el món. I això és un altre element propi de la nostra identitat i també de la Fundació Síndrome de Coconec B. De fet, la Montserrat estava en el món aquest global, Estats Units, i per això no va poder venir la setmana passada a les medalles, no? Però això forma part de la nostra manera de ser i ho hem de conservar-ho. Per tant, moltes gràcies, de veritat, farem divulgació, intentarem, doctor Corretge, traduir-la al català. Ara està penjat a la web, els deia que nosaltres ara els documents els solem fer en català, castellà i anglès, almenys en format electrònic, perquè, en fi, perquè són consultats indistintament per tot el món i jo crec que forma part. Ara es queixen els francesos, jo sóc una mica francòfona perquè sóc gironina i em diuen que hem d'afegir-hi el francès, no? Perquè diuen que el món de la ciència és en anglès i ells que van ser imperi diuen que ens n'hem oblidat del francès, no? Que Catalunya doncs, sempre havia estat molt al costat de França. Bueno, haurem d'afegir-hi el francès almenys en algunes qüestions. Doncs moltes gràcies i enhorabona.